rocs el déu Neptú per adornar les aigües de la mar, quan desitjava fer aquelles illes que anomenem les Illes Balears. Una roca menuda braonant-se a terra es va resistir, només deia que mai més seria illa, que s'estimava molt més quedar-se en terra. Ella volia ser cap tota la vida. Són tantes les gavines que dormen en el recer amable del capritx, de tantes plomes blanques és de neu quan ve la nit, i mentre l'illa de la mona dolçament guarda el seu dormir. Somriure en escoltar la dèria d'aquell cant, i el va deixar quedar-se sempre a viure, i el deixa fer la seua voluntat. Però al moment les roques que ho escoltaven feren un crit, la rebel·lió sacsà tota la marina. Des del Campello a Dénia els caps alçaren, i el caprín cridava fort d'alegria. De dalt del cap de Sant Antoni els vents del món fan un sospir, la cala blanca i l'arenal diuen que sí, que fem molt bé quedant-se a terra el petit languinós capritx.
però pregunta si els caps mai no se n'han penedit. És el cap de la nau qui li contesta per damunt de l'illot del bergantí. Crec que això de ser illa enmig de la mar és molt important quan a més vius en bona companyia, però s'estimen tant la gent de la marina que accepten de bon grau ser caps de per vida. De dalt del cap de Sant Antoni els vents del món fan un sospir. La cala blanca i l'arenal diuen que sí, que feu molt bé quedant-se a terra. Una línia va passant i a cada tros que estire troba part de bé i de mal. Són els dies que travessen com una ànima cridant, les vides canvien de mans. Apareixes des d'un lloc on només per estiga obert i un moment després busquem paraules. No pares mai, aferra allò que vols. No pares, cada dia vola on siga. No pares mai, trenca l'ombra del teu cor. No pares, i sent la vida, sent que estija fort. Busca direccions, creix a cada pas un